En pel·lícules d'imatge real, la il·luminació és una cosa que es manipula manualment. En les d'animació, no obstant, la il·luminació és una cosa que parteix completament des de zero, ja que s'ha de crear del no-res. Cal dir que avui en dia, la llum animada és generada per ordinador, ja que la tècnica permet col·locar llums virtuals en entorns 3D. Igual que el control de les llums reals, les llums per ordinador també es poden utilitzar per crear efectes visualment atractius. Però en aquest vídeo parlarem d'il·luminació tal com es feia en l'animació tradicional. Concretament parlarem de l'obra mestra de Katsuhiro Otomo, Akira. Akira és una pel·lícula reconeguda per la seva acurada elaboració. Cada fotograma es va composar amb una cura per la llum i el color molt detallista, i això li confereix una riquesa i una ànima que la fa inigualable. Per aquest motiu, Akira és una pel·lícula que ha esdevingut un referent i va ser el punt de partida per l'entrada de l'anime japonès a Occident. Del que no se'n parla molt quan es fa referència a Akira és de com està il·luminada, l'ús que fa de les llums, la seva textura, la qualitat, el motiu i el símbol de les quals aporten a aquesta obra una doble lectura que és apassionant. The celluloids and backgrounds must still be photographed by the master camera in Technicolor. Here the operator puts a Donald Duck celluloid on top of a background as the overhead camera exposes one frame of film. Com ja he dit, Akira va ser una pel·lícula realitzada a l'estil d'animació tradicional que es va desenvolupar a la primera meitat del segle XX i que consisteix a dibuixar sobre diapositives transparents que s'aniran superposant per donar la sensació de profunditat. Fotogrames compostos com aquests eren fotografiats i encadenats per crear l'animació. Si unim aquest estil tradicional 2D a l'estil característic del manga, ens trobem amb una pel·lícula com Akira, que no deixarà indiferent a l'espectador. El contrast entre la llum i l'ombra és expressiu i evocatiu, de la mateixa manera que ho era en el cinema negre. I com en el cinema negre, la llum d'Akira està íntimament connectada a la nit de la ciutat. Aquest, per exemple, és el primer plano que veiem després dels títols de crèdit inicials. Un cartell de neó parpellejant al bar del barri on Kaneda espera els seus amics. Tota una declaració d'intencions en la manera de descriure aquest Tòquio del futur. El director ens planteja en aquest plano allò que ens trobarem al llarg de tota la pel·lícula. I és que Neo Tòquio és una ciutat sòrdida, romàntica i multifacètica. I les llums que es projecten ens aboquen a una visió exagerada de les emocions. És una ciutat que marcarà els joves desarrelats i deixarà empremta en les seves personalitats, igual que l'empremta que les seves motocicletes deixaran sobre la ciutat. Una ciutat on l'autoritat és com un focus encegador. El propi director ha declarat que volia que la ciutat de Tòquio sigués un personatge més Akira, i una de les maneres en què ho ressalta és mitjançant la llum, especialment la llum de neó. El neó té un significat especial tant per Tòquio com pel gènere del cyberpunk. És una llum tan amarga com vella, que significa tant la brillantor colorida com el consumisme de la modernitat. I aquest contrast és el pilar del gènere del cyberpunk. Per la seva banda, la ciutat de Tòquio ha esdevingut un centre cultural en quant a les llums de neó des de 1957, quan l'empresa Totsuko va donar a conèixer un cartell gegantí de 10 metres, revelant el canvi de nom de la seva companyia. Des d'aleshores, les llums de neó han anat proliferant fins a convertir-se en una distinció de la ciutat, fins i tot en una atracció turística del nucli nocturn de Tòquio. I novel·les com El Neuromante de William Gibson o pel·lícules com Blade Runner van agafar les suggerents qualitats del neó de Tòquio com un referent per un futur tecnològicament saturat. Akira continua aquesta tradició, però aquí l'estela del neó influeix en totes les fonts de llum de la pel·lícula. Hi ha neó als edificis, però també als monitors a peu de carrer. Els focus que es desprenen del cel són com tubs de neó gegants que es mouen d'un costat a l'altre. Inclús les metralladores són una mena de línies fetes amb neó. Fins i tot la llum del sol que s'escola per les finestres té una qualitat íntimament lligada al neó. Els habitants de Neo Tòquio estan atrapats en aquesta enorme incandescent xarxa que només serveix pels mandats del capital monetari. En aquesta xarxa, el govern és tan impotent com una banda de motociclistes formada per nens malcriats. No deixa de ser curiós que la corrupció governamental estigui tan absent de la trama, i això és perquè la seva ombra sembla estar en tots els racons. És a dir, el paper del govern està al rerefons de la pel·lícula, com una ombra que abarca tot el contingut del film. Potser és per això que Tetsuo, protagonista i antagonista de la pel·lícula, un nen que adquireix un poder psíquic extraordinari, produeix sovint una interrupció de la llum que l'envolta. Ja siguin la seva pròpia ment,
en forma d'explosió o en l'aura que l'envolta. Fins i tot en la vibrant longitud d'ona que emet el seu cervell. De fet, el poder psíquic més desenvolupat que té Tetsuo i el seu contrapunt Akira representa l'únic tipus de poder que pot tenir un efecte sobre l'estat de les coses a Neo Tòquio. Potser aquesta sigui la raó per la qual els manifestants busquen la salvació en Akira. Perquè fins i tot quan les autoritats centren el focus en ell, un megalàser satèl·lit que porta el nom de la nostra principal font de llum, Akira pot brindar-nos la salvació final. La salvació representada en Tetsuo sorgeix de les ruïnes que consumeixen Neo Tòquio en forma d'una bola gegantina de llum, una única llum blanca uniforme que esborra les llums artificials de la ciutat. El director sembla suggerir que hi ha una certa esperança, com un renéixer de les ruïnes, com una fulla de llum solar a través de la ciutat. Akira va suposar una ruptura en la manera de concebre els dibuixos animats i va crear un punt d'inflexió en l'entrada massiva del manga a Europa. Tot i tractar-se d'una pel·lícula de fa 30 anys, els nivells de qualitat en molts casos encara no ha sigut superada. Il·luminar per ordinador és probablement més eficaç i eficient i, sens dubte, més econòmic, però no hi ha cap dubte que Akira és un exemple magnífic de les possibilitats que té animar la llum fotograma a fotograma.